Ei, petits agricultors! Segons el DIEC, l'agricultura és l'art i la tècnica de conrear la terra. Tot i que aquesta definició podríem dir que és certa, crec que no és 100% exacte el que és, perquè és massa bàsica. Per mi l'agricultura és molt més que això. L'agricultura al final és una cosa que portem anys i anys fent aquí, portem milers d'anys i és història i evolució. I avui en aquest primer vídeo, que podríem dir que és el primer vídeo d'aquest canal, i també el primer vídeo d'aquesta sèrie que es diu Buró t'explica, ho veurem una miqueta de tot i us farem pinzellades sobre agricultura. Així que no us mogueu, perquè comença Buró t'explica. Per començar, crec que és molt important que diferenciem entre agricultura i ramaderia, perquè són coses totalment diferents. Si les volem posar dins del mateix sac, diem activitats agràries, però l'agricultura al final és el conreu de la terra i el tracte amb la terra, i la ramaderia és la cria d'animals, tot i que són compatibles. Per exemple, un ramader és agricultor per poder cultivar l'aliment del bestiar, però a vegades un agricultor no és ramader. Al final l'agricultura és una cosa que ha estat aquí durant milers i milers d'anys. Al final és evolució i comença com tot, amb la domesticació de les plantes. Va començar fa milers d'anys, quan segurament els nostres avantpassats van veure plantes que avui en dia tenim, però en aquell moment eren 100% tòxiques i no les podien menjar. Però amb una evolució durant anys i anys es va fer que aquelles plantes fossin comestibles, gràcies a hibridació i selecció natural. Això és una cosa que actualment es fa. Per exemple, quan nosaltres tenim el nostre hort, segurament el que feu molts de vosaltres és agafeu les llavors de la tomàquet que ve abans i més gran, i el que esteu fent és una selecció natural, i creuament de pol·len fa una hibridació. Al final l'agricultura és una cosa que ha estat aquí durant molts i molts anys, com ja hem explicat, i al final tot això, el tema de les hibridacions i el voler produir més, és perquè hi ha hagut sempre un problema amb la població. La població sempre ha crescut moltes vegades més ràpid de la capacitat que teníem de produir aliment. Com ja va predir l'economista Thomas Malthus al 1798, que hi hauria una gran crisi, una catàstrofe alimentària per això mateix, perquè deia que la població creixia molt més ràpid de la capacitat que teníem de produir aliment. Ell va dir que això passaria sobre el segle XX, segle XIX, i en part va ser veritat, però van haver-hi dues coses que ho van mitigar. Quan van aparèixer els primers motors, van aparèixer els primers tractors, unes màquines molt més grans i molt més fortes que abarcaven molt més del que podia abarcar un animal i una persona i ens donaven la capacitat de produir molt més. I la segona, la revolució verda, que pel seu nom sembla alguna cosa així molt de plantes i molt guai. Doncs no, la revolució verda és la revolució dels fertilitzants. Va suposar el seu ús intensiu, curt termini, ens va servir molt bé perquè creixessin més ràpides les plantes. Però tot això ho parlarem en un altre episodi. En conclusió, heu vist que al final l'agricultura és la gent i és la innovació, però al final hi ha una cosa, l'agricultura sempre serà el territori i medi. Si no cuidem agricultors, l'agricultor no podrà cuidar el camp i això vol dir que no cuidarà la natura. Per això hem de cuidar els nostres agricultors. Sé que aquest vídeo potser ha sigut una miqueta poc concret en molts temes, però tranquils que en els següents serem molt més concrets amb moltes més coses. I fins aquí el vídeo d'avui, petits agricultors. I recorda, petit agricultor, aprendre història ens ajuda a no cometre els errors del passat. Per això és important escoltar sempre i aprendre d'on venim per saber cap a on volem anar.